fotre, que feta que m'ha passat esta nit. Tenint la dona al llit, m'ha hagut de fer la punyeta. És el cas que ella roncava, siga dormint o desperta. Quan me s'ha posat molt erta la cabota de la fava. Jo al veure que se m'empinava li he pegat quatre calbots, però en lo caps de virots esta mala medicina és. Perquè tot vivient te sap que al parpar-li la pallorfa solta la fava la corfa i es transforma luego en nap. I com del meu nap la fulla té tan males condicions, als quatre o cinc refregons m'ha deixat la mà a remulla. Jo a la dona despertava buscant-li a pressa la col, al veure que al caragol li anava caent la baba. Més pesa com un baúl i per pronte que s'ha alçat ja només li han aplegat dos o tres esguits del meu al seu cul. Això li ha sabut molt mal, perquè diu i enfonament que per banda de ponent no ve mai bon temporal. Plora, ateixa i gruny, fent-me pam i mig de morros i així-li pels ulls dos xorros de llàgrimes com lo puny. Jo la culpa no he tingut de que el caliu se n'isquera, però la molt punyetera. Ara sí que m'has fotut. Com que no eres tu el culpat d'eixos tan traïdors esguits, quan quasi totes les nits m'equivoques el forat. No tens la culpa, collons, de que isca fora el caliu, quan tenir la mà en lo niu se'n volen els gafarrons. No et veres en tals fracassos, ni se n'haguera eixit fora si no estigueres mitja hora fregant-me el pardal pels nassos. Sàpies tu que no dormia, que escoltava ben desperta en un pam d'orella oberta tota aquella sinfonia. I quan t'ha tocat les quatre el rellonge de favara, en los dos ulls de la cara he vist que m'enfurgaves l'altre. No és, pues, molt que imprès estiga allà la imprenta d'orga, que no hi ha dona que d'orga mentre li palpen la figa. Molt temps fa ja que conec que no són sants els teus fins, perquè mai m'ho poses dins, sinó a punt de prendre el rec. I el que a mi em desbarata en eixes accions infames, que em regues les lligacames per regar-me la tomaca. Més ja no aguanta l'encolla fora les punyeteries, que els naps i les xiribies els cria Déu per l'olla. No em duràs més a remolc. I sàpia, el tio collons, que no sofric més regons que aquells que vinguen pel solc. Molt ben dit. Prou, Arantxa, prou. No, que se'n sent. Ai, molt bona nit a tots. I a totes, i a totes. Si alguna cançó pot representar amb excel·lència este Premi de Literatura a la Vall d'Albaida, eixe és el fragment del Virgo de Vicenteta, que acabem de recitar, escrita pel suecà Josep Bernat i Baldoví en l'any 1845. El de Baldoví fou un text del gènere sainet i se la considera una de les primeres obres, si no la primera, del teatre valencià profà del segle XIX. L'obra és farcida de referències agroeròtiques, molt habituals entre els valencians, i otorga tota classe de qualificatius provenents de l'horta o del secà als òrgans sexuals. A veure, col, figa, fava, pimentó, bolet, oi, raïm... Prou, Arantxa, prou. Continuem. Un aplaudiment! Bé, tant com marca el calendari del Premi de Literatura Eròtica de la Vall d'Albaida, ens reunim un any més, i ja en fan 21, que es diu prompte, al voltant de la nit de Sant Joan, alguna de les meravelloses poblacions que enriqueixen la nostra benvolguda comarca. I quin lloc millor per fer-ho que a Bèlgida, a les faldes del cim insígnia de la Vall d'Albaida, el Benicadell, i en concret al Parc Enric Valor, batejat amb aquest nom
en honor a un dels valencians que més ha treballat per la nostra llengua. De lo qual és evident que contem amb tots els ingredients per gaudir d'una nit màgica. Màgia pura. Oh, màgia. Doncs bé, potser molts dels presents coneixeu el Premi de Literatura Eròtica de la Vall d'Albaida, però també potser molts de vosaltres sou novells. Per això, la meva companya Arantxa us va explicar una miqueta de què va la cosa. No es tracta tan sols d'un dels premis més singulars i diferents que existeixen a tota València, sinó que a més és l'única convocatòria de literatura eròtica que es promou per part de l'administració pública a tot l'estat espanyol, la qual cosa l'ha consolidat com a referent dins del seu gènere a l'àmbit de les lletres valencianes. La seva rellevància ha provocat que al llarg dels seus 21 anys d'història s'hagin presentat més de 500 obres i no seré jo qui diga que moltes d'elles han estat dones. Molt bé. Es nota que eres una dona, no hi ha dubte, es nota. Fins i tot vos diré que un escriptor referent, com ara Joan Olivares, va començar la seva trajectòria literària en guanyar aquest premi. Tot això ha generat un important focus dinamitzador en defensa de la nostra llengua que ha despertat en molta gent, precedent inclús de Catalunya i Balears, l'interès per escriure. I és a la vegada tot això el que ha permès que amb el pas dels anys aquest acte d'entrega, que suposa el colofó final del premi, s'ha convertit en un dels actes comarcals de més rellevància on es donen cita personalitats i col·lectius de tots els àmbits amb l'únic objectiu de retre homenatge a les lletres valencianes. Dit això, no ens queda més que donar-vos les gràcies per estar ací i desitjar-vos que gaudiu de l'acte. Com nosaltres, sí, anem a gaudir. De l'acte, de l'erotisme. Oh, l'erotisme. Dels amants. Oh, amants, amants. Què t'agrada a tu, els jo amants? Jo tinc molts amants. Com m'agraden els amants. A veure, ai. On vas? A buscar amants. Sí, sí. Calenta, calenta, que estan molt freds. Claro. Yo tengo que aprovechar que tengo aquí nuevo género. Hola. Oi. Com? Ya sabías que venía por ti. ¿Cómo te llamas? Antonio. Muy bien. Pues luego hablamos, Antonio. A ver, ¿hay algunos amantes por aquí? ¿Nadie ama? ¿Aquí? ¿Vosotros dos estáis juntitos? ¡Ay, sí! ¿Sois amantes? ¿No? Ah, casados. Bueno, se supone que sois amantes, estar casados. Ha dicho que no, estamos casados. ¿Y vosotros sois amantes? ¿Sí? ¿Sí? Ay, qué mono. Es que son jóvenes, voy a por ellos. Es que la juventud ayuda mucho a esto de buscar amantes. ¿Qué tal? ¿Cómo os llamáis? José. José. Sois los dos amantes, ¿no? Y digo yo que a lo mejor queréis renovar y tener nuevos amantes, a lo mejor, ¿no? O un trío, o no sé. Hombre, si es una chica guapa como tú, sí. Lo siento, cariño. Bueno, pues nada. Uy. Ay, se ha enfadado. Hombre, no. Espera. Oye. Maravilloso y tendido el amor desde el mar.
Antonio, hola. La cançó dels vells amants és una cançó que va interpretar la cantant barcelonina Guillermina Mota. La lletra i música d'esta cançó pertany a Jacques Brel i era una versió de l'original Chanson de Vieux Amant, de Brel també. La Mota va cultivar les cançons picaresques i de cabaret. A més de la cançó, fins i tot el seu naixement musical en 1964 s'inscriu al moviment dels 16 xutxes. Ara sol·licitem a Cidalt la presència de l'alcalde de Bèlgida, Diego Ibáñez Estareñes. És erotisme tot, eh? Bé, molt bona nit a tots i a totes. President de la Mancomunitat de Municipis de la Vall d'Albaida, Juan Puchades, diputat provincial Emili Altur, resta d'autoritats comarcals i regidors, Corporació Municipal de Bèlgida, representants de les diverses associacions locals, veïns i veïnes de Bèlgida i de la Vall d'Albaida, benvinguts a tots. És per a mi, com a alcalde de Bèlgida, una gran satisfacció poder compartir esta nit amb tots vosaltres des d'este parc Enric Valor que s'obri a la Vall d'Albaida. Bèlgida es vist avui de gala i es converteix en capital cultural de la nostra comarca per acollir el lliurament del 21è Premi de Literatura Eròtica de la Vall d'Albaida. Una convocatòria que, dins les lletres valencianes, és de reconeixement obligat tant pel seu prestigi com per la seva singularitat que representa el gènere eròtic. Des de l'any 1993, la Mancomunitat de Municipis de la Vall d'Albaida, sempre pionera en les actuacions singulars, ve apostant per les intervencions atrevides com la convocatòria que avui ens aplega aquest magnífic paratge.
Avui per avui, la Mancomunitat de Municipis de la Vall d'Albaida és, possiblement, l'única administració que aposta per una iniciativa com la present i, sobretot, amb l'únic condicionament de ser en València. No podem oblidar el suport d'Edicions Bromera que edita els nostres guardonats i que ens ajuda en la difusió del nostre premi i a la vegada passeja per tot el nostre territori el nom de la Vall d'Albaida i la promoció de la literatura eròtica. Vull agrair també a totes les institucions que d'una manera o d'una altra permeten que la nostra comarca puga mantindre aquesta manifestació cultural fonamental en les Terres Valencianes i d'una manera especial vull instar a l'entitat convocant el manteniment i la promoció d'esta convocatòria, que és alguna cosa més que una simple convocatòria cultural, ja que ens fa únics com a institució i com a comarca. Per últim, vull agrair als membres del jurat la seva dedicació per a decidir l'obra de guanyadora i molt especialment vull felicitar i agrair la participació als principals participants d'aquesta nit, que no són altres que tots els participants en aquesta edició del premi. Ara, ja sols em queda donar pas a l'acte de lliurament i desitjar-vos una magnífica velada a este poble de la Vall d'Albaida que avui vos obri les portes, tot i el ja famós caloré de l'estiu i el propi de l'acte. Moltes gràcies. La figa i la pava. Si la despullava... Oh, la meva amor. Un botó que aquella ja em donava goig. I ara la bruseta. I el cincell tot pret. Mel rosada i fresca. La sina després i al mig de la tolla clavellets vermells. Ya
Si la despullaba. Es una cançó del grup català Blues del Picolat, que són un grup de blues nord-català fundat a Perpinyà en 1992. L'esmentada lletra pertany al poeta Joan Salvat Papaseit i la música a Teresa Rebull. Formava part de l'àlbum Fer-li un petó. Hola. Muy buena ganat. Toda la boca roja. Bé, sol·licitem ara la presència del director comercial de Bromera, Bernat Bataller. Ay, que estamos en unos premios eróticos. Hola. Hola. Ah, luego hablamos. President de la Mancomunitat, senyor diputat, alcalde de Bèlgida, alcaldes, regidors, amigues i amics, bona nit. En les nostres terres, i més encara en aquests temps, dir que un premi literari arriba a la seva 21a edició sempre una notícia positiva i fins a cert punt sorprenent. Si això afegim que es tracta d'un premi de literatura eròtica convocat des de la Vall d'Albaida per obres escrites en valencià i publicat per una editorial valenciana, la notícia adquireix una magnitud inusitada. La col·lecció eclèctica, referent al panorama editorial en la narrativa per adults, fa honor així al seu nom i incorpora un gènere sovint situat en els marges dels circuits crítics o editorials, però que té un públic fidel i una qualitat artística única. Gràcies a la iniciativa de la Mancomunitat, des de Bromera oferim cada any propostes literàries que fan del sexe, de l'erotisme o del desig el seu fil conductor. Bé, cada any no, perquè des de Peccata Minuta de Concha Rovira, que va mereixer el guardó en 2013, la convocatòria ha passat a ser bienal. Tots som ben conscients de les circumstàncies que a molts nivells ens han afectat en els darrers anys i que encara ens continuen afectant. De qualsevol manera, el Premi de Literatura Eròtica passeja el nom de la Vall d'Albaida per tot l'àmbit lingüístic i s'ha convertit per la seva singularitat i qualitat en tot un referent que engresca centenars d'autors a escriure i a d'altres editorials a publicar narrativa eròtica en la nostra llengua. Per això animem a la Mancomunitat a recuperar la normalitat, reprenent la convocatòria anual del Premi, per tal de seguir construint junts una literatura en valencià homologable a qualsevol altra, per la diversitat, per la capacitat de donar cabuda a tots els gèneres i a tots els temes, al patiment i al goig de l'experiència humana en cadascuna de les seues dimensions. En definitiva, per continuar oferint als lectors i lectores l'oportunitat de gaudir de la sorpresa i del límit, de la seducció i del joc de paraules. Bona nit. Ara sí, ara sí que sí, Arantxa, que jo crec que comença a tindre una miqueta més de temperatura més de lo normal. Sí, sí, jo no sé, vols que et lleve la camisa? No, encara no, encara no. El que tinc és... Caloret, no? No, deixa't estar de caloret, que ja hem tingut prou de caloret, eh? Ja està. Jo crec que el que tinc és febre, saps? Ah, fever. Fever, sí, bueno, fever. Do you have fever? O febre, com vulguis. Fever. Sí, sí. Do you have a cup of coffee? Of fever, com vulguis. Tu saps que febre, entre nosaltres, sí, queda millor, no? Bueno, és una cançó calenta des del seu nom, saps? Ah, molt calenta, sí, sí. Tens raó. Saps sí, calenta. Va ser interpretada per un muntó de cantants? Ah. Des de Ella Fitzgerald a Elvis Presley. Però va ser Peggy Lee qui adaptà la lletra, la pentinà, i la deixà sols amb contrabaix i bateria, rellinçant el temps i fent-la resta amb la seua veu. Ah. Ai. I tu saps que la va interpretar un cantant català als anys 60, Guillem de Faca. Pues no ho sabia. Ai, oi? No sabia. Ai, la figa, cuida. No ho sabia, no? No ho sabies? No. Ai, ignorant. Música, per favor, que no. Per favor. No sap de res. Tú no sabes el que yo siento, tú no sabes.
què em passa a mi. Tant si et veig com si em ho penso, sento una cosa que no sé com dir, em ve una febre. Quan t'enyoro, febre quan et tinc davant. Febre, tot el dia, febre en les nits en l'air. Com que tots sabeu, no hi ha res de nou amb ella, va començar fa molt de Sol·licita la presència del president de la Mancomunitat, Juan Antonio Puchades Arce. Ánimo, que no muerdo. Muchas gracias. Venga. Al toro. Ay, mi Jordit. Gracias.
fa 8 anys no necessitava ulleres. Senyor alcalde de Bèlgida, Diego Ibáñez, senyor conseller de la Mancomunitat, José Vidal, gran artífice de tot això que estem fent avui ací i de moltes de les coses de cultura que s'estan fent en la Mancomunitat, senyor diputat provincial de Compromís, Emili Altur, alcaldes i regidors de la Vall d'Albaida, Corporació Municipal de Bèlgida, senyor president de la Mancomunitat de la Sapor, Gaspar Pérez Fuster, companys de la Junta de Govern de la Mancomunitat, components del Xurà d'enguany, representants d'Edició Bromera, expresidents i consellers de Cultura, representants municipals i socials de la Vall d'Albaida, veïns i veïnes de Bèlgida, participants i amics, molt bona nit. Espero no haver-me deixat a ningú. Fa uns dies, concretament el 23 de maig, des de la Mancomunitat organitzàvem en Guadasséquies el 22 campionat de colomicultura. Per la vesprada del 23 tenia lloc en Alfarrasí la trobada comarcal de bandes de música. El dia 13 de juny teníem en Atzeneta la 27 trobada d'escoles d'adults i el dia 14 de juny reuníem a totes les corals en Albaida. Entre estes i aquelles arriba a la Vall d'Albaida la màgia de la nit de Sant Joan, que va sempre unida a la cultura, a les lletres, a la celebració d'esta cita que estem compartint a este agradable paratge de Bèlgida, el Parc Enric Valor, que sintetitza a la perfecció la nostra forma de ser, que no és altra que la 21a edició del Premi de Literatura Eròtica. De vegades, els tòpics i la realitat s'entrellacen d'una manera tan perfecta que arribem a confondre'ls. Tòpic resulta recordar ara que este premi s'ha guanyat el prestigi del món de la literatura contemporània valenciana per la seva peculiaritat, però això no deixa de ser una realitat ben palpable. Així, el nom de la Vall d'Albaida s'associa al guardó en cada acte que el món literari trau a relluir la literatura eròtica contemporània. També és un tòpic explicar com la Mancomunitat de Municipis de la Vall d'Albaida ha apostat des dels seus inicis en una tasca que després tots els presidents hem procurat continuar i millorar per les iniciatives més arriscades i atrevides per la promoció social i cultural de la nostra marca. Amb esta gala no fem altra cosa que corroborar esta circumstància. Així, avui, hem de recordar la decisió que la Mancomunitat de Municipis de la Vall d'Albaida prenia ara fa poc més d'un any de convocar les edicions del Premi amb una periodicitat bienal. Els motius econòmics ens obligàvem a prendre aquesta decisió. Alguns ho entengueren com un pas enrere. Els que en coneixen saben que va ser una decisió difícil, perquè des de fa molts anys en creia la Mancomunitat. Me la crec i me la creuré mentre es visca. Personalment, crec que les decisions que prenguérem en la seva totalitat han fet possible que la nostra Mancomunitat avui siga més estable i més viable. Avui corroborem la voluntat de l'entitat que encara presideix que de mantindre la nostra singular convocatòria complint la paraula que vaig donar en el seu dia. Avui tinc la gran satisfacció de tancar la 21a edició i voldria desitjar als nous gestors de la Mancomunitat, que per cert es configurarà el pròxim dilluns, que en la mesura de les possibilitats es torni a convocar en qualsevol racó de la nostra estimada Vall d'Albaida. Este acte que avui celebrem exalta la unió d'esforços i del consens entre els 34 municipis. Els representants polítics dels nostres ajuntaments portem prop de 3 dècades seguint esta premissa pel tal de convertir la nostra estimada Vall Blanca en un referent de la gestió comarcal i en un exemple a seguir per altres entitats. La nostra condició de zona de transició entre la costa i l'interior l'hem sabut aprofitar per enriquir la personalitat de la nostra gent i la idiosincràsia dels nostres pobles. Des de la coneguda com la Toscana valenciana i la pinya rocosa del turó dissenyat per l'incipient Clarià, fins a la part més agrícola i oriental on es trobem, sense deixar de banda els pobles del riu, la zona central de caire més industrial i les localitats situades al voltant del Benicadell, el nostre territori ofereix una rica varietat de paisatges, tradicions i formes econòmiques que hem de continuar promocionant
com a forma de superar les adversitats presents i garantir-ne el nostre futur. Sense dubte, el Premi de Literatura Eròtica és un bon exemple de com hem de fer i un bon estímul al veure com amb originalitat, treball i estima s'aconsegueixen fitxes impensables que avui celebren 21 edició de la proposta. Una confirmació inequívoca del seu encert i, a més, ho fem amb una de les convocatòries més nombroses en participació, clara mostra de la seva vigència. Igualment, amb el pas del temps, hem pogut comprovar també la seva idoneïtat per l'arrelament del sentiment comarcal entre el nostre veïnat. No vull deixar de fer una referència a la matèria primera de l'acte, estos 30 aspirants que des de diversos llocs de les comarques valencianes, del Principat o fins i tot de les Illes Balears, ens envien les seues propostes per provar sort i convertir-se en un guanyador o guanyadora més del nostre guardó. El meu reconeixement també a tots aquells que han fet créixer i continuen col·laborant perquè aquesta fita continuï avant any rere any. Especialment els que l'heu dut a bon port esta gala, com Arantxa i Manolo, els presentadors. Gràcies per cautivar-nos en el vostre bon fer. Els músics i ballarins acrobats, gràcies per crear-nos esta atmosfera encisadora, i a l'empresa Libitum, que ens ho ha preparat amb el tot just d'elegància i sensualitat. També un sincer agraïment als membres del jurat per la ingent tasca que comporta la lectura de tots els originals i triar-ne el més destacat. I Edicions Bromera encarregueix d'acostar al gran públic les lletres que, plenes de sensualitat i d'exotisme, ixen guardonades amb el nostre premi. En definitiva, gràcies a tots vostès per continuar fidels a esta cita. Reunir una bona mostra del teixit comarcal, la qual cosa és símptoma clar de l'arribada de l'estiu a la nostra Terra Blanca. Hem preparat este acte amb l'objectiu de fer-los disfrutar. Hem intentat caldejar l'ambient per donar pas al veritable protagonista de la nit. Ens hem esforçat per tal que l'espectacle hagi sigut del seu gust. Estem quasi en el moment més important i no vull demorar-lo més. De nou, gràcies pel vostre suport. Que la màgia, la sensualitat i l'exotisme formen part del nostre dia a dia i llarga vida al Premi de Literatura Eròtica de la Vall d'Albaida. Molt bona nit. Estábamos diciéndonos cositas al oído, ¿eh? Nada. M'hareu a permitir que faça un incís en este premi perquè estava acabant-se el temps i jo crec que tocava ja. És una tradició que el president de la Mancomunitat li faça entrega a l'anterior president de la insígnia d'or de la Mancomunitat en l'acte que ell considera oportú. La veritat és que per poc no plegue. El dia a dia i una legislatura tan intensa no es deixava poder atendre este acte protocolari. Malgrat el temps que t'ha tocat viure, jo, que he treballat al teu costat durant tots aquests teus llargs 5 anys, sé de la teua dedicació, del teu treball, de la teua gestió i de totes les negociacions que tingueres que fer per arribar a aconseguir que en una legislatura completa s'aprovara tot per unanimitat. Filiberto, la meva admiració per la teua tasca realitzada a front de la Mancomunitat. Espere que siga l'inici del ressorgir d'un gran polític que el temps valorarà en la seva justa mesura. Enhorabona. Després del temps que he passat en la Manco, sols puc dir que t'ho has guanyat i t'ho mereixes. Gràcies per la teua dedicació, president. Llegim la resolució de la presidència en funcions de la Mancomunitat de Municipis de la Vall d'Albaida de 22 de juny de 2015, per la qual s'atorga la insígnia d'or de la Mancomunitat de Municipis de la Vall d'Albaida al president de la institució des de 2007 fins a 2012.
en Filiberto Tortosa Camós. Atès en aquesta mancomunitat té aprovat un reglament d'honors i distincions i que aquest, el seu article 3.3, estipula que la medalla insígnia de la Mancomunitat de Municipis de la Vall d'Albaida, el reconeixement cultural, cívic, etc., és una insígnia creada per a distingir aquelles persones, entitats o institucions que les seues activitats, ja sigui artístiques, culturals, esportives, cíviques, professionals o investigadores, que hagin destacat d'una forma pública i notòria, afavorint els interessos de la Vall d'Albaida i el seu progrés cultural, econòmic o social en general. Atès que la Mancomunitat de Municipis de la Vall d'Albaida, com ha estat reconegut per institucions autonòmiques i provincials, ocupa un dels primers llocs en quant al seu nivell de presentacions i eficiència en la gestió dels recursos, havent-se consolidat com a ens necessari no sols per la presentació de serveis essencials, sinó com a entitat receptora i difusora de les iniciatives i reivindicacions comarcals dels ciutadans i ciutadanes de la Vall d'Albaida. Atès que aquests objectius s'han aconseguit en gran part per la tasca realitzada pels presidents de la Mancomunitat com a figura representativa de tots els municipis de la Vall d'Albaida. Atès que la Mancomunitat, en sessió plenària de data 25 d'abril de 2002, va otorgar la insígnia d'or a la Mancomunitat de Municipis de la Vall d'Albaida als expresidents de la institució des de 1987, instituint un precedent que es considera legítim i que ha tingut continuïtat. Atès que en Filiberto Tortosa Camós ha estat president de la Mancomunitat de Municipis de la Vall d'Albaida des de 2007 fins a 2012, contribuint amb el seu treball, dedicació i dedicació a la vertebració d'aquesta comarca i ha continuat en la línia encetada per aquesta Mancomunitat com a entitat pionera pel que fa a la prestació de serveis, consolidant-se aquesta com una de les mancomunitats capdavanteres. Per tot això, el que precedeix és resolt. Primer, atorgar pels motius i mèrits expressats l'insígnia d'or de la Mancomunitat a en Filiberto Tortosa Camós, president de la Mancomunitat de Municipis de la Vall d'Albaida des de 2007 fins a 2012. Segon, donar inici simultàniament a la tramitació del corresponent expedient tot d'acord amb el que determini en reglament d'honors i distincions de la Mancomunitat de Municipis de la Vall d'Albaida. Tercer, sense perjudici de la tramitació esmentada anteriorment, imposar la insígnia d'or de la Mancomunitat de Municipis de la Vall d'Albaida a en Filiberto Tortosa Camós, president de la Mancomunitat de Municipis de la Vall d'Albaida des de 2007 fins a 2012, durant l'acte de lliurament del 21è Premi de la Literatura Eròtica de la Vall d'Albaida, que tindrà en lloc el proper 26 de juny de 2015. Humana i signa, el president en funcions de la Mancomunitat de Municipis de la Vall d'Albaida en Ontinyent, a 22 de juny, de 2015. Per favor. Així li entreguem la insígnia d'or i el pergamí que el fa acreditatiu d'aquest títol. Moltíssimes gràcies. Pots dir unes paraules? Bueno, molt bona nit, moltíssimes gràcies. L'acte d'avui és el del lliurament del Premi de Literatura Eròtica, però jo sí que vull agrair pues, aquest reconeixement que s'ha fet a tots els presidents. I sí que dir-vos que la nostra comarca és una comarca que té aquest sentiment, la gent de la Vall d'Albaida té aquest sentiment comarcal, i que una institució com és esta, com és la Mancomunitat de la Vall d'Albaida, és la que vertebra precisament aquest sentiment comarcal que tenim tots els que avui estem ací, tots els que hem estat alguna vegada al front o hem passat per la Mancomunitat de Municipis de la Vall d'Albaida. I premis com este, com el de la literatura eròtica o la mostra de Titelles o aquest projecte que tenim, que és el projecte Trèvol, només per això valdria la pena haver constituït esta Mancomunitat de Municipis de la Vall d'Albaida, i aquells que la van iniciar i tots els que l'hem impulsat i l'hem continuat, crec que hem fet un gran treball pues, precisament per això, per a vertebrar una comarca que estimem i una comarca que volem. Jo a tu, Juan, et dono les gràcies per les paraules immerescudes que m'has dedicat, però jo crec que cada un en la seva responsabilitat, en els llocs que li han tocat,
viure, pues intentem fer-ho de la millor manera possible. I sí que desitjar-li a la nova corporació, al nou president de la Mancomunitat, que entrarà el pròxim dilluns, pues que cuide, que mime esta institució, que mime la nostra Mancomunitat de Municipis de la Vall d'Albaida, que intente treballar des del consens per damunt d'ideologies polítiques, per damunt de tot està la gent de la nostra comarca. Moltíssimes gràcies a tots. Faria jo per un tros del teu cos. Ai. Bonica la cançó de Lluís Llach, eh? Sí, però un tros del teu cos, la qual pertany a una de les seues primeres gravacions. Parlar de Llach és evocar a un dels més grans músics i compositors catalans, veritat? Això és de veres. Ara reclamem la presència del president de la Mancomunitat, Juan Antonio Puchades Arce, del conseller de Cultura de la Mancomunitat, José Vidal, del representant d'Edicions Bromera, Bernat Bataller, i de l'alcalde de Bèlgida, don Diego Ibáñez Estarelles. Anem a llegir l'acte del lliurament del 21è Premi de Literatura Eròtica La Vall d'Albaida. Acte... Hola. Acte de la reunió del jurat del 21 Premi de Literatura Eròtica La Vall d'Albaida. A la seu de la Mancomunitat de Municipis de la Vall d'Albaida, a les 5 hores del dia 19 de juny del 2015, es reuneixen els membres del jurat del 21 Premi de Literatura Eròtica a la Vall d'Albaida, que convoca la Mancomunitat de Municipis de la Vall d'Albaida amb la col·laboració d'Edicions Bromera i que està format pels següents membres. President, senyor Juan Antonio Puchades Arce, president en funcions de la Mancomunitat de Municipis de la Vall d'Albaida. Vocal, señora Arenas.
señor Salvador Bataller, señora María Josep Micó, senyora Concha Rovira. Després de considerar la totalitat de les obres presentades al Premi i de les corresponents deliberacions, els components del jurat prenen els següents acords. Primer, destacar 11 de les 30 obres presentades a concurs, les quals passen a una segona valoració. Segon, seleccionar 4 obres de les prèviament triades. Tercer, després de les votacions reglamentàries, el jurat acorda declarar com a finalistes les obres Deliri i Relacions massa familiars. Quart, finalment el jurat acorda otorgar el 21è Premi de Literatura Eròtica La Vall d'Albaida a l'obra Deliri presentada sota el pseudònim Joan Black. Cinquè, una vegada oberta l'aplica, es coneix la identitat de l'autor que correspon al senyor Josep Penedès Albert. Tots els anys sempre al guanyador li s'ha donat el taló, que al final és l'important, però enguany he pensat en instituir també una espècie de record perquè el puga tindre encara que sigui damunt de la paraula i que l'acredite, perquè el taló se'l gasta i no queda acreditació. I enguany, bueno, pensant en que era algo molt sensual el logotipo que tenim, pensàvem que era important el que tinguera un record. Jo crec que a partir d'ara, tots els anys, el president que entra vol s'instituirà este galardó. Moltes gràcies i nada, que disfrute. I enhorabona. La veritat és que no sé si vosaltres vegeu alguna cosa, però jo no veig res perquè el focus em pega en plena cara. Uf, que fort. Sí, la veritat és que sí. A la tercera va la vençuda. És la tercera vegada que em presente. Enguany havia presentat 2 novel·les. Ara, moltes gràcies. Ara ja puc veure a la gent. Havia presentat 2 novel·les, una, L'olor del pensament, que ja l'havia presentat, que és la que presentava ja un parell de voltes, i una nova, que he fet una miqueta més bèstia, val? Que es diu Deliri, i ha guanyat Deliri. Bueno, abans de res, m'agradaria donar les gràcies a unes quantes persones. En primer lloc, als membres del jurat, per haver elegit la meua novel·la com a la millor, perquè estic segur que hi havia moltes novel·les, altres novel·les que també eren molt bones i pues, no han tingut la sort que he tingut jo. Als meus companys i a les meues companyes els esperone per a que continuen escrivint i continuen presentant les seues novel·les. Després, lògicament, també m'agradaria donar les gràcies als meus pares, avui només ha vingut ma mare, però per fer-me com sóc, pacient de mena i més cabut que un ruc, insistent. Val? També, naturalment, m'agradaria donar les gràcies a la meua dona, que sí que està, i els meus fills, que no estan, per conviure amb mi, que pràcticament sóc un ésser invisible perquè estic contínuament tancat en la caseta llegint i escrivint. També m'agradaria donar les gràcies a un amic meu, Càndid Sempere, un albaidí que es va casar en Olot i està en Olot, esta nit no està ací, però vull donar-li les gràcies perquè des que em vaig posar a escriure amb intencions literàries fa ara 8 anys, perquè vaig començar amb 40 anys, la crisi dels 40 anys,
em va fer posar-me a escriure, ne tinc 48, per tant fa 8 anys, i tot el que escric li ho envia a ell, i encara que viu a Olot, a Girona, a la comarca de la Garrotxa, se ho llitja, em fa correccions, es posem en contacte o bé a través del telèfon o bé a través del correu electrònic, i per tant també li ho volia agrair molt esta nit, encara que no puga estar així. I també a una persona que suposo que no se ho esperarà, que està esta nit així, és una persona, una amiga, que fa uns 4... Perdó, estic una miqueta emocionat, com és normal. Va? Bueno, és una amiga que fa 4 o 5 anys em va animar, ella igual ni se'n recorda, però estàvem en el parc i em va, ella sabia que jo escrivia, havia llegit algunes coses que jo havia escrit, li havien agradat, i em va animar a escriure una novel·la eròtica i a presentar-la al Premi de Literatura de Novel·la Eròtica de la Vall d'Albaida, i la veritat és que la va encertar. Moltes gràcies, Reme. A tots vosaltres per acompanyar-me en este acte, per estar ací i viure este somni amb mi, perquè per a mi és un somni. Ja he publicat una novel·la, però clar, guanyar un premi literari és un veritable somni. A veure, mireu, és els escriptors solen utilitzar com a símil els fills per a parlar de les seues obres. Jo, si utilitzo el mateix símil, puc dir que he enviat dos fills al Premi de Literatura Eròtica. Un fill era la nineta dels meus ulls, que és l'olor del pensament, que no ha guanyat, ja fa, este és el tercer any que la presenta el premi, i que per a mi, igual no l'ha guanyat perquè és una novel·la, jo crec que és una novel·la que és molt poètica, més que una novel·la eròtica pot ser sí, una novel·la d'amor. I després he enviat el segon fill, que és l'Ovella Esgarriada, que es diu Deliri. I mira per a on ha guanyat l'Ovella Esgarriada. Deliri, que a més tampoc no m'estranyaria que patira d'encefalopatia espongiforme, més coneguda com a la malaltia de les vaques boges perquè té deliri. Bueno, la veritat és que és una novel·la que la vaig escriure per fer una cosa diferent a la que ja estava presentant i com es veu l'he encertada. Val? La veritat és que la vaig escriure molt ràpidament, en 3-4 mesos, perquè la veritat és que la història anava fluint molt de pressa. Vaig decidir fer capítols curtets, igual estic xerrant massa, No la contestota. Bueno, pues vaig pensar en fer capítols curtets per a que el lector, la lectora, quan arribara al final tinguera ganes de passar al següent, i jo crec que, pues, que amb èxit, no, crec no, amb èxit. Res més, jo estic molt, molt emocionat, ja vos dic que és el primer premi i potser l'únic, espero que no. Jo vaig a continuar escrivint perquè és que no puc evitar-ho. Escriure amb intencions literàries per a mi és com menjar, beure o dormir. Moltes gràcies a tot el món. Molt bona nit. Bé, ara sí que fa calor, no? Claro, ja va el micro, febre, ja va el micro. Perdó, enganxa el micro. Febre no, tinc una febrada de mil dimonis. I deliri, deliri! Bueno, deliri molt. Ai, que digo yo que, Manolo. ¿Qué? Que a lo mejor es el momento de que te quite la camisa ya, ¿no? ¿Yo? ¿Sí o no? Porta tota la nit intentando, ¿eh? ¿Sí o no? ¿No? ¿Alguien ha dicho que no? Però me la vols llevar tu? Me la vols llevar tu? Sí, va, jo. No, mira, ho vaig a fer jo, que per això em pagues, que s'entere tot el món. Sí, que s'entere tot el món del que sóc jo per a tu. El què? Sí, molt clarament. Ara t'ho explico. A veure si clava això. Això és molt eròtic també, no? Clava, clava. Jo me lleve la camisa
perquè és el meu ofici. Però bueno, això, si ho diguem cantant millor, no? A veure. Us puc dir, sense cap por, que jo sóc un gigoló, visitant ocasional de llits amb llençols de fil. Un don Joan sense amor, atentant contra l'honor, de marits amb més diners que no sex appeal. Se pot veure moltes vegades a les boats més transitades portant dones operades al costat. Però si ho sé de ser sincer, hi ha moments en què no sé per què faig tot el que faig si jo en sent tant desgraciat. Sóc igual que una flor solitària que s'enfonsa en la pols i en la neu. Un amant de lloguer, un gos de carrer. Sóc un gigoló. Pels matins quan la feina s'acaba, torne a casa igual que fan molts. El mirall del meu bany no em trau de l'engany. Oh, sóc un gigoló. I rebos regals tots els nadals de senyores oxigenades, tabaqueres d'or, guants de Christian Dior, que ja tinc d'altres vegades. Però quan veig com les dames enganyen els marits amb tipus com jo, no sorprenga ni un pèl si done gràcies al cel de ser un gigolo. Yeah. Gràcies. Bé, ara volíem... Això no és digne, no? Sí, sí. Molt digne. Agrair a la Mancomunitat dels municipis de la Vall d'Albaida. Jo estic aquí contigo. Al tècnic cultural Josep Talents, a Josep Antoni Mollà, que ha col·laborat en el guió i en els texts d'aquesta gala, a la direcció artística i organització del Libitum, als ballarins José i Marisol, i als músics Miquel al saxo, Pablo a la guitarra i Míriam a la seva veu. Moltíssimes gràcies, gràcies per haver vingut i... Collons, com costa traure la cosa. I ja està, no? Arrenja, no, no, home, no, necessites... una cosita, ven aquí, home, el primer, un aplauso. Tu, un moment, tu te llamas Josep, no? Josep, que te vas contentito y calentito a casa con 4.000 euros. Mogolló. No te acerco el micro, que luego te tiras 10 minutos hablando. Y ahora mando yo. Que digo yo que está muy bien el premio, está muy bien los 4.000 euros, está muy bien la placa, pero yo te voy a dar un regalo a ti, especial, solo para ti. Te vas a ir calentito a casa. Música, por favor. Quieto, parado, ¿eh? Shoes, yeah.